Hola, en este vídeo anem a veure com es calcula el treball necessari per a posar un satèl·lit en òrbita. Per a fer-ho anem a resoldre este problema Pau de juny del 2011. El problema diu: es vol situar un satèl·lit en òrbita circular a una distància de 450 km des de la superfície de la Terra. Calculeu la velocitat orbital que ha de tenir el satèl·lit en eixa òrbita. Calculeu la velocitat amb la qual ha de llançar-se des de la superfície terrestre perquè assolisca eixa òrbita amb eixa velocitat. Se suposa que no hi ha cap fregament, ens diu, i ens donen el radi de la Terra, la massa de la Terra i la constant de gravitació universal. Aleshores, anem a calcular, en primer lloc, perquè ens demana la velocitat orbital. Sabem que la velocitat orbital serà igual a l'arrel de la constant de gravitació universal per la massa i dividit entre el radi. En aquest cas, el radi serà igual al radi de la Terra més l'altura a la que orbita el satèl·lit, és a dir, 6.370 més 450 quilòmetres per 10 elevat a 3 metres. Aleshores, si substituïm així les dades, tenim que la velocitat serà igual a 6,67 per 10 elevat a menys 11 per 5,9 per 10 elevat a 24 i dividit entre 6.370 més 450 per 10 elevat a 3. La velocitat orbital serà igual a 7.596 metres per segon. A continuació ens demana la velocitat amb què s'ha de llançar des de la superfície terrestre. Nosaltres sabem que l'energia mecànica en la superfície de la Terra ha de ser igual a l'energia mecànica en l'òrbita. Anem a escriure primer l'energia mecànica en l'òrbita, que és la que sabem. En òrbita tindrem un mig de la massa per la velocitat en l'òrbita al quadrat, menys l'energia potencial, que és la constant de gravitació universal, per la massa 1 per la massa 2 i dividit entre el radi, que serà igual al radi de la Terra més l'altura de l'òrbita. Mentre que en la superfície tindrem menys l'energia potencial, que serà menys la constant de gravitació per massa 1 per massa 2 dividit, esta vegada únicament per el radi de la Terra, més un mig de la massa per la velocitat inicial al quadrat, que no la coneguem. Podem eliminar la massa del satèl·lit de tots els termes perquè apareix repetida. Podem substituir en primer lloc la velocitat orbital, que serà igual a constant de gravitació universal per la massa i dividit entre el radi, perquè com tenim al quadrat desapareix l'arrel, menys la constant de gravitació universal per la massa i dividit per el radi, que és el mateix, més la constant de gravitació universal per la massa partit per el radi de la Terra serà igual a un mig de la velocitat al quadrat. Ara, així podem agrupar termes. Això sabem que en realitat és menys un mig de l'energia potencial, aleshores podem ficar que la velocitat al quadrat serà igual a 2. A este 2 que passa multiplicant a tota la resta. Menys un mig de la constant de gravitació per la massa i dividit per el radi de l'òrbita més la constant de gravitació per la massa i dividit entre el radi de la Terra. De manera que al final ens queda calcular l'arrel quadrada de 2 vegades constant de gravitació universal per la massa dividit entre el radi de la Terra menys la constant de gravitació universal per la massa dividit per el radi total. I únicament necessitarem substituir els valors que ens dona l'enunciat per a calcular que la velocitat necessària per a ficar en òrbita el satèl·lit és igual a 8.115,1 metres per segon al quadrat.
Així que la resposta al nostre problema és velocitat en l'òrbita 7.596 metres per segon al quadrat, velocitat en la superfície necessària per arribar a l'òrbita 8.115,1 metres per segon. Espero que us resulti útil. Adeu.